El 3 de 8 és un castell de la gamma bàsica dels castells de 8, junt amb el 4 de 8 i el pilar de 6. Com a tal, la seva estructura consta de la pinya, sobre aquesta 4 pisos que conformen el tronc, i finalment el pom de dalt, format pels dosos, l'acotxador i l'enxaneta. Així doncs, un dels dosos va amb les cames tancades, sobre la que passa a anomenar-se la rengla, i l'altre dos va amb les cames obertes, repartint el pes entre la plena i la buida, que queden a dreta i esquerra de la rengla respectivament. El 3 de 8 és un castell menys estable que el 4 de 8, però ofereix facilitats a l'hora de quadrar la pinya, ja que els angles de treball són més generosos que el 4 i els maimans o vents es poden encarar fàcilment amb les rengles oposades. A més, requereix menys castellers al tronc i a la pinya. És per això que el castell d'altura immediatament superior, el 3 de 9 en folre, acostuma a ser el primer castell de 9 que les colles intenten. Tot i que s'ha documentat algun 3 de 8 al llarg del segle XIX, en la primera època d'or dels castells, la primera colla en aconseguir carregar-lo al segle XX va ser la Jove de Valls, en aquell temps coneguda com a Colla Nova de Valls, el 1934, descarregant-lo l'any següent. A dia d'avui hi ha 20 colles castelleres que han aconseguit descarregar el 3 de 8, entre elles els Xics de Granollers, que el carregaren per primer cop l'11 de setembre del 1998, junt amb el Pilar de 6 i amb en Jordi Cirac com a cap de colla, i que el descarregaren aquella mateixa temporada a la Diada. A partir d'aquest moment, la colla n'ha carregat 4 més i n'ha descarregat 17, el darrer amb en Marc Freixa de cap de colla durant la Diada l'any 2007. Així com el 4 de 8 és anomenat el carro gros, hi ha qui anomena el 3 de 8 el pare dels castells, ja que, sens dubte, és un indicador important que una colla ha assolit els castells de 8 i es planteja més. Tot un repte.